tant de bo m'abastàs una vida de feina, descans i alguns dies de celebració de rituals. Tant de bo no hagués de partir a parar atenció a aquest niu de rates que carrego com un embaràs i me demanen intensitat i por com si fos el seu pa i aigua. Aquest viatge és per saciar-les durant una temporada. Quina inquietud, quina intriga, ma mare. Ja te contaré. Oh, m'has arribat sol.